Que fam tinc? Hola a totes i a tots, per amics. Avui us donarem un consell per esmorzar al col·legi. L'esmorzar al cole. Per fi, que fam tinc? Vaig a traure l'entrepà per esmorzar. Quina fam que tinc! Allà vaig. Ui! Espera, que duc la mascareta posada. A veure. Que recordem com ens va dir Quim que ens tenien que traure la mascareta. Bé, el primer que tenim que fer és veure que no hi ha ningú pels nostres voltants. Sembla que no hi ha ningú, ni per ací, ni per allà. Bé, vaig a traure el tàper o la bolsa per guardar la mascareta. Ja la tenim preparada. El següent pas és rentar-nos les mans amb gel hidroalcohòlic. Una volta amb les mans ben rentades, agafem la mascareta per les gomes i la guardem amb molta cura en el tàper. El tapem i ja estem preparats per esmorzar. És la part que més m'agrada. Riquíssim! Que bo! L'últim trosset! Riquíssim! Que bo estava! I que bé m'he quedat! Ara ja podeu tornar a l'escola, però recordeu, els passos a seguir sempre són els mateixos. Vos renteu les mans, vos poseu la mascareta i torneu a l'escola. Molt bé! I ara ja esteu preparats per tornar a l'escola. Jo me'n vaig a dinar, que m'he quedat en un poc de fam. Adeu, xiquets i xiquetes, fins la pròxima. Ai, que bo. Param pam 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 pam, param pam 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 pics, parapandèmics són els teus millors amics. Els parapandèmics.